Doncs a partir de demà mateix el Perelló ja, com aquell que diu, estarà vestit de gala perquè comença aquestes festes majors en honor a Sant Antoni. Anem a parlar-ne d'aquestes festes tan tradicionals perquè tenim amb nosaltres l'alcalde del Perelló, com és Ferran Cid. Ferran, benvingut, què tal, com estem? Molt bé, bon dia. Tot a punt, tot preparat, amb ganes de festa? Tot preparat, fa dies que ja hem treballat i està tot preparat. Doncs bé, anem a parlar una mica d'aquestes festes. Estàvem parlant que esteu acostumats al fred, vull dir que el fred no passa res. El fred no mos dona, perquè les hamburgades, que són... Esta broma com es baixa, estem acostumats, ens ha fet molt de fred quan aquí el resto de la comarca no feia, per tant, això no, més aviat patim pel vent, que els actes al carrer, doncs, clar, trenca i si plou, evidentment que també. Com són les festes del Perelló, per als que no ho coneguen? Perquè hi ha molta gent que el coneix, sobretot al Delta, i la gent les festes del Perelló les ha viscut bastant, però la gent que mos estigui veient d'altres comarques i que no les conegui. És una festa d'hivern, una festa que no és tradicional a la comarca, són pocs pobles que ho fem, i Cabat és una festa que s'hi viu molt dins, en locals, evidentment, perquè al carrer hi ha actes que hi ha anys que els tomba i evidentment que no es pot recuperar perquè el temps no t'acompanya. Però és una festa molt de local, molt de ball, música, calmant, concurs literaris, coses que pugues fer. Ens basem, bàsicament, la base en coses interiors. Les exteriors que faríem al resto de comarca, a l'estiu que tot és al carrer, doncs clar, nosaltres ho limitem perquè, clar, aquestes condicions del temps ens van en contra. A part de la gent del Perelló, com deia jo, són molts dels pobles veïns que visiten i que venen també en algun moment donat a viure la festa del Perelló. Jo me'n recordo que anteriorment era tan típic la festa de Sant Antoni que de tota la comarca, del Tebre, d'Ampolla, de l'Ametlla, sobretot, de tot arreu venia molta gent. Evidentment que les tradicions han canviat, la gent té més comoditat a les cases, però era molt més popular que no ara. Estem parlant de la gent de fora del poble. La gent del poble segueix fent la tradició, segueix respectant, segueix la gent jove venint, que els encanta els quatre dies, quan fem cinc. Per tant, on trobem més la diferència és el que m'estàs dient, és la gent d'exterior, de la comarca. Comenceu demà fins al diumenge, dia 20 de gener. Són 5 dies. Bé, demà és mitja jornada, per això sempre t'he dit que normalment fèiem 5 dies i està mitja jornada fins al diumenge, que és la cloenda. Què podríem destacar? Quins actes no ens podem perdre? El primer, demà el pregó, això és fonamental, perquè nosaltres el mateix dia que fem el pregó proclamem les pobilles i hereus enguany, perquè fem els quintes, però enguany proclamem hereus, per tant és una novetat. I després ja ens juntem a Sant Antoni, els Tres Tombs. Els Tres Tombs, això, també aquí la climatologia, com és exterior, aquí no pot ser a l'interior, depèn molt del que el ven, perquè també els animals que venen, el ven no l'accepten, com nosaltres tampoc. A més, teniu, no només la gent, este dia sí que us venen cavalls i cavallistes. Este dia tenim tota la comarca al costat. Déu-n'hi-do. Quanta gent se pot concentrar este dia així? Ho teniu més o menys comptat? Depèn, és que depèn del temps. L'an passat, per exemple, va ser un desastre, perquè va fer unes ventades de vent horribles, va ser molt fort el vent, i va baixar molt, però normalment sí que podem comptar entre carros i cavalls unes 200 cavalleries, depèn d'això, sí, podem comptar, i hi ha anys que potser ha vingut més. Depèn molt del temps. Se concentren de matí, no?, com aquell que diu, a hora d'esmorzar. Concentrem tots davant del pavelló, que és una esplanada, una esmorzar popular, tothom pot anar-hi. Evidentment que el que fa és també l'esmorzar molt, perquè porten els amics, porten, i venen i esmorzen, i fins que tinguin el que vulguin, no mai hi ha un final. Molt bé. I a partir d'allí ja comencen els Tres Tombs, podríem dir, la desfilada... La desfilada per tot el poble, passen per davant de la iglésia, 3 vegades, que són els Tres Tombs, i a la segona ja es fa la bendició, el mossèn, i també es dona una coca als diferents cavalleries, i també hi ha una cosa molt popular, que això ha agafat molt de rango, que són els animalets diferents, gossos, gats, tota classe d'animalets. La gent també ve a venir-los i també s'ha fet molt popular. És una cosa que inclús venen de fora a portar els animalets este dia també perquè es venixen el capellà i també celebrar Sant Antoni. Podríem dir que és el dia gran, tradicionalment sí, no? Sí, el de matí és el tradicional, els Tres Tombs són tradicionals, després hi ha de fa 4 o 5 anys ballar de jotes, que no havíem fet, perquè havíem fet feia molts anys, però no havíem fet, ara fa 4 o 5 anys que ho fem, també ha agradat molt, els quintos
ballen les jotes, perquè no hi ha una colla de jotes al Perelló. Per tant, hem anat promocionant unes cosetes noves, però que s'estan fent en els últims anys. I per la tarda, a dinar i el concert de Sant Antoni, que està a l'Orquestra Meravella, que també agrada molt i també és molt tradicional aquest concert, de fer-lo, perquè la música, ja he dit, els locals interns estem acostumats. Aquestes festes són més aviat internes en locals i coses. Però s'està bé, així la gent pot ballar sense problema, no fa bé, no? No, és concert, és sentir música. És concert, la gent s'hi senta. El ball ve després fan ball. Però primer hi ha una horeta, una hora i mitja d'un concert, procurem vindre una orquestra que faci concerts bonics, tota classe de cançons, el seu repertori, i la gent agrada escoltar, sobretot la gent gran, s'agrada sentar-se i sentir la música, tant catalana com la que portin de format. Molt bé. Però llavors sí que s'acaba ballant. Però sí, després ja s'ha de taula en les cadires i a ballar. El ballar també, com he dit abans, és una cosa interna, això hi ha ball tarda i nit. Molt bé. Aquí ens ballem tots els dies, tarda i nit, tots els dies. Bueno, ens queden més coses, més tradicionals, no? A part d'això, perquè no hem parlat de la coca o no hem parlat del calmant. A la nit és la coca, també és molt típica. També havíem deixat uns anys de baixar molt, però se l'han fet els joves. És tan simple com sortejar una coca en subhasta, a veure qui aposta més alt. Hi ha un gotet de calmant, sempre el calmant ha d'estar al costat. I això als joves els agrada molt. I és una tradició que s'està pujant. Això sí que no baixa, això puja. La gent va a sopar i va seguir sopant per anar a la darrera. Per tant, aquesta tradició sí que està augmentant, però en molt, molt gran, per gent jove, sobretot. Bueno, ja va bé. I ens un demà tenim divendres la festa típica, al dematí està la mainada i els jubilats, que fem també un dinar de jubilats, però la festa de la tarda del Calmant, això, aquí sí que ve el territori. Déu-n'hi-do, aquí feu ple. Aquí fem lleno, però si tinguéssim dos sales compliríem. Déu-n'hi-do, no? Aquí sí, aquesta és potser la festa per l'exterior, en aquella que parlàvem, més popular. A part dels tres tombs, que tu ho has dit molt bé, la del Calmant, aquesta sí que és... Comenceu pronto, és igual, no passa res, perquè també és a l'interior. No passa res, que estava sola. Aquesta entres i acaba sol, tranquil·lament. I després tots els camins que tinguin voltant del Perelló per a poder anar a diferents pobles, són quan circulen més els cotxes i els cotxes per marxar del poble. Diu, per la Nacional no hi ha gent, eh? Per la Nacional poden ficar-se els Mossos, que no. Se van pels camins i es marxen, si ja tenim sortides. La gent ha de tindre en compte que són moltes hores de Calmant, no? I a partir d'aquí, doncs... Surtes curat de totes les malalties. Fins un demà és diferent. I en parlarem, el que passa. Però el que és aquella tarda, aquella nit, si tens un constipat, te'l cura. Si tens un dolor, t'ho cura tot. Qualsevol mal, doncs ho hem d'anar a curar-nos. Això serà el divendres a la tarda, la festa del Calmant. I llavors hi ha el cap de setmana. El cap de setmana hi ha bé concurs literaris, coses esportives, futbol, handbol, tot l'assumpte esportiu i la cursa ciclista, que també és molt popular el diumenge perquè fa 77 anys que la fem. Som dels pobles de molts anys de Catalunya que es fa. I som la primera de la temporada, com diguéssim, clar. Sol vindre, si el temps ens acompanya, sempre dic el mateix, sol vindre molts corredors perquè com estan fent el precalentament intentem vindre alguns corredors bons perquè li serveix d'entreno. Per tant, se fa molt popular. I deixava alguna cosa que fem 3 o 3 anys, que és el dissabte a la tarda, la baixada de trastos. No acaba d'arrencar molt, n'hi ha bastant, n'hi ha uns 10, però voldríem més perquè sempre volem millorar. Però aquí falta encara que la gent del poble, els joves, evidentment, acabin de regar i veure si el pròxim any podem augmentar, perquè normalment estem sobre 9, 10, 11. A nosaltres ens agradaria més de l'Ajuntament poder tindre una tarda més plena de vehicles que munten i que amollem. Sí, trastos, que poden ser. Mentre baixi no hi ha problema. Però amollem la baixada, jo sort que tinc baixades per tot arreu. Per tant, baixem un carrer a baixada i amollem i cada dia passa el que passa. Doncs ja ho saben, el Perelló i Utí tot a punt a partir de demà i fins al diumenge en aquestes festes majors en honor a Sant Antoni. Alcalde, convidem a la gent que ens està veient a que s'arrambi el Perelló. Evidentment, com t'he explicat abans, que vinguin a totes les festes, totes són obertes per a tothom i esperem el temps, perquè si hi ha temps segur que vindran. Doncs vinga, esperem que el temps acompanyi i que siguin, com sempre, exitoses i participatives. També la seguirem per aquí al canal Terres de l'Ebre. Vull dir que la gent, encara que no vagi en algun moment donat, la podrà seguir a través del reportatge. Que vagi molt bé la festa major. Moltes gràcies.
gràcies i esteu invitats tots. Gràcies. I així d'aquesta manera doncs nosaltres acabem amb aquestes festes majors del Perelló en honor a Sant Antoni i a partir de demà dimecres i fins al diumenge acabem el nostre primer programa d'aquesta setmana. Demà, com sempre, hi tornarem aquí a la sintonia del canal Terres de l'Ebre. Que acabin de passar un bon dia. Adéu-siau.